Estoy grabando. Hola, bona tarda. L'escola de Llanars us vinc a explicar que hi ha una mestra que es diu Astrid que ens ensenya les cançons i també ens fa plàstica i ens ensenya coses que es diu. I hi ha un home que treballa que es diu Salvador Dalí i ens explica moltes coses d'ell. I també ens explica que es ficava els bigotis amb mel i tot això. I ens explica cançons noves i moltes coses. I aquí tenim un exemple. Aquí tenim un exemple de totes les cançons que ens ha ensenyat l'Astrid. Alegria, les tortugues i totes aquestes coses que ens ensenya ella, saps? Molt bé. Molt bé.